Quan em disposo a meditar, important estar còmode, sí? És a dir, si necessito fer algun reajustament, ara és el moment. I també una bona manera d'entrar a la meditació és relaxar tota la musculatura al voltant dels meus ulls, com ja sabem. Puc fer un parell de respiracions pel nas, inflant les meves costelles, expandint i exhalant per la boca. I farem una pràctica on explorarem tot allò que coneixem més enllà de nosaltres. I ho pots deixar anar, és a dir, no cal que recordis això, però a poc pots respirar com arribes en aquesta pràctica, com estàs d'energia, com estàs a nivell emocional, com està la teva ment, si avui t'ho posa fàcil, si està pesadeta. I no ho jutges. Senzillament respires i et deixes estar tal com estàs. Vas respirant i potser et vas adonant com a mesura que vas respirant la teva musculatura es va relaxant. Si hi ha alguna zona de tensió en el cos, pots enviar oxigen, imaginant que al respirar, a l'inhalar, l'oxigen va cap a aquella zona i a l'exhalar s'allibera aquella zona. I potser ara que la teva musculatura s'ha relaxat una miqueta més, potser notes que necessites fer algun petit reajustament físic. Farem un petit compte enrere, que ara t'explicaré com el farem, per entrar en un espai més profund de tu. Inhalaràs pel nas i a l'exhalar visualitzaràs el número 3 vegades. Estaràs una mica més relaxat, una mica més relaxada. Tornaràs a inhalar. Visualitzaràs a l'exhalar el número 2 3 vegades davant teu. És com que et deixes anar una mica més, com que les coses del món i del dia a dia queden més lluny i tu estàs en un espai com més relaxat, més intern. Quan vulguis tornaràs a fer una inhalació i en l'exhalació visualitzaràs el número 1 3 vegades davant teu. I notaràs encara més relaxació, sempre estant en contacte amb tu. I des d'aquest estat començaràs a inhalar i exhalar observant la teva respiració. I et proposo que puguis gaudir de la inhalació en cada instant, com pots gaudir de la no pressa que hi ha en respirar en cada instant. Puguis gaudir de les pauses, també entre la inhalació i l'exhalació. Observis què tal et senta la pausa entre inhalació i exhalació i la pausa que fem després de l'exhalació i abans de tornar a respirar. Observa si pots, quina sigui la sensació en cada pas, en cada un d'aquests 4 passos de la teva respiració. Observa si pots no jutjar, és a dir, deixar anar el judici i solament observar.
Segueixes respirant, segueixes fent aquest exercici de notar com et senta cada pas sense jutjar-ho, només observant, acceptant. Si en algun moment apareix algun pensament, pots saber que és normal, que és la funció natural del nostre cervell i que pots acompanyar una respiració aquest pensament que estàs tenint. Quan creguis que és suficient, amb l'exhalació el deixes anar i el deixes per més tard. I tornes a l'atenció a la teva respiració. Si hi ha algun tema que quan et poses a practicar o que avui et preocupi, pots imaginar com si el traguessis de tu en forma de capsa o de pedra, qualsevol imatge que et vingui a la ment i que la deixes al teu cantó, allà, a prop teu. Com si durant aquesta estona es pogués airejar, es pogués oxigenar, es pogués beneficiar d'aquesta pràctica. I alhora segurament el que passarà en tu és que et sents més lliure, més lleuger, més lleugera. Senzillament fas això, imagines que ho deixes a un costat perquè aquest tema s'airegi, es respiri i tu tornes a observar la teva respiració i les sensacions de respirar dins del teu cos. Si tens la teva consciència en un punt mig, enmig del teu cos està genial. Si notes que l'energia està molt en el cervell, en la ment, t'imagines que fas un viatge al centre del teu pit, a poc vas baixant o al centre del teu abdomen. I des d'aquí, amb cada respiració, quan hagis arribat, notes com cada inhalació porta oxigen a tot el cos per igual i amb cada exhalació també s'allibera una miqueta més cada part del cos per igual. I des d'aquest centre deixes de sentir-te com la ment, sinó que et sents com el total del teu cos. I aquesta màgia d'aquest respirar, quelcom més o alguna cosa més, aquesta màgia que existeix en mi, que existeix en cadascú de nosaltres. I respiro. Respiro aquest misteri que alhora és com intentar respirar des de la tranquil·litat, notar que el meu cos és una totalitat que està sempre. I ara la puc notar, la puc sentir. I em permeto respirar i observar si al respirar-me més del meu cos sento una sensació com de ser complet, de ser completa, d'equilibri. Com si durant aquesta estona tot estés bé. Potser sento benestar o pau, descans. Aquest fet d'estar enmig del meu cos em dona sensació de suport, de sentir-me sostesa o sostingut.
qualsevol pensament que aparegui o emoció, faig el que hem dit fa una estona, que és acompanyar-lo amb la respiració i quan crec que és suficient amb l'exhalació el deixo anar. Noto el terra que hi ha sota meu, puc imaginar que és el material o el tipus de terra que més a gust em pot fer sentir, ja sigui gespa, sorra de la platja, una pedra molt gran i càlida, que sigui que ara se'm presenta com agradable. Torno a l'atenció al meu cos, adonant-me que és important però alhora indiferent quin sigui aquest suport que hi ha sota meu, sinó que el que em dona sensació d'acompanyament o de seguretat és el respirar amb tot el meu cos. Puc notar com si bategués tot el meu cos, com si respirés tot el meu cos. I que és una casa digna en la que està. Si ara necessito fer les paus en alguna part del meu cos, és un bon moment per com respirar, enviar oxigen a aquesta part del meu cos que pel motiu que sigui, potser hem estat en guerra o la meva ment ha estat en guerra i puc com respirar-la sense pretendre res, senzillament notant que és part. Si no hi ha cap part en concret, doncs puc anar fent un repàs de tot el meu cos i reconeixent les diferents parts del meu cos. Com té cada part la seva importància independent i alhora és part de tot el sistema que representa el meu cos. I ho respiro amb calma, no hi ha exigència, no hi ha cap resultat a buscar, senzillament el plaer de poder-me anar respirant. I respirant permetré que si queda alguna toxina, alguna tensió, alguna cosa que ara el meu cos estigui preparat per deixar anar, imaginaré que la terra o el que sigui el material que m'està sostenint a sota meu és com que s'ho endú mentre jo vaig respirant tranquil·lament en el meu cos, com que es va alliberant qualsevol cosa que ara es pugui alliberar. Vaig respirant, imaginant doncs, com vaig banyant lleugeresa, si hi ha alguna cosa a treure, a alliberar. I a la vegada ara puc imaginar que amb la inhalació, si hi ha alguna cosa que em sigui nutritiva, la vaig agafant. Potser senzillament és energia equilibrada, positiva, pacient. I per anar tancant la pràctica, primer visualitzaré com
hi ha energia en la planta dels meus peus, com la planta dels meus peus és la que m'arrela a la terra. Al baix ventre hi ha com un altre centre d'energia, com de color taronja, que em connecta amb el plaer, amb el jugar, amb la il·lusió, amb l'experimentar, la creativitat. A la boca de l'estómac hi ha un altre punt on també hi ha energia que em connecta amb la meva autenticitat, el defensar allò que per mi és important, la meva identitat, el jo soc. Seguim pujant fins al cor, a la zona mitja del pit, a la línia del cor, que aquí doncs, hi ha la capacitat d'estimar, de perdonar, d'apreciar les coses boniques de la vida. Potser ho puc visualitzar com un verd o com un rosa. I potser al visualitzar-ho puc fer una respiració més profunda, notant com aquesta zona s'expandeix. Capacitat de donar i rebre amor. Si pujo una miqueta més, tinc la zona de la gola, que puc visualitzar amb un blau claret, que em permet comunicar, dir la meva, expressar-me, cantar, riure. I potser ajudo a alliberar també i equilibrar aquesta energia que tan important és, amb una exhalació per la boca, amb la boca oberta. I pujo una miqueta més fins a un punt mig del meu front, color lila si vull, que aquí doncs potser representaria per la intuïció, per aquelles idees fugaces que em venen, que a vegades s'acaben materialitzant, o se m'acut alguna cosa que podria ajudar a algú que estimo. Aquesta part també creativa a la seva manera. I a la coroneta, al punt més alt del meu cap, doncs puc imaginar una llum blanca que d'alguna manera doncs, és la part més mental, també la part més espiritual, potser. I noto com, més enllà d'aquests centres, som un equilibri entre allò tan terrenal i que em dona arrel i que em dona seguretat, amb allò més mental, amb allò emocional. Respiro deixant anar tot i permetent que tot es posi al seu lloc. Entenent que hi ha èpoques que predomina més una dimensió de mi i èpoques que predomina més una altra, i permetent ara doncs, reconèixer i deixant que tot s'equilibri. I em permeto descansar un minutet, deixar-me relaxar, respirar. Deixar anar tota intenció i senzillament deixar-me descansar. Deixo anar mentalment. Deixo anar totalment en aquest terra. A poc puc moure una miqueta els ditets dels peus. Em despertant una mica o les mans les puc moure una miqueta. I a poc aniré tornant l'atenció en aquesta sala i
Buscaré una posició lateral cap al costat que vulgui, de recolliment, al meu ritme, sense cap pressa. Faré aquesta transició a una posició lateral i em deixaré recollir aquí també un momentet més, com recollint el que he sentit, respirant-me, deixant-me descansar. Respirant com estic. Si estic molt a gust respirant, estic molt a gust. Si vull fer una respiració profunda, traient aire per la boca, ho faig, el que sigui que en aquesta posició ara em vulgui regalar. A poc em puc permetre, quan estigui preparada, obrir els ulls en aquesta posició i deixar-me notar què tal estic amb els ulls oberts en aquesta posició. També com que els ulls oberts siguin un estat de relax. De sentir-me cuidada, cuidat. Posant la intenció de que aquesta sensació duri el màxim possible, que em permeti jugar amb mantenir aquesta sensació, aquest estat. I en els propers 2 minuts podré a poc trobar la posició assegut i asseguda i regalar-me a l'anar tornant com vulgui, com necessiti, fent estiraments, el que sigui. Però deixant-me escoltar, si necessito un momentet més, regalant-me aquest momentet més.